Aquesta ha sigut la història d'un èxit del moviment veïnal de Sabadell. El passat 4 d'abril, l'Ajuntament de Sabadell es disposava a buidar el llac del Parc de Catalunya degut al decret d'emergència per sequera de la Generalitat que impedia reomplir-lo i per evitar que l'aigua que s'estava quedant estancada provoqués problemes de salubritat. Amb aquest llac hi ha molts ànecs. Des de que es va rebre aquesta notícia, es va crear un moviment veïnal importantíssim centralitzat al compte de TikTok @ajudapatosensabadell, juntament amb publicacions al grup de Facebook de Sabadell, comencen a sortir les primeres queixes. El ser humano no tenemos remedio. Donde metemos las manos es para destruirlo, no? Com dient, escolta, és que sí. L'ésser humà, el moment que van treure l'aigua, s'han vist imatges de famílies d'ànecs corrent entre cotxes, les mares ànecs i els petits aneguets darrere. M'imagino, l'escena, sí, i és entranyable. Però clar, el problema dels ànecs no s'ha centrat únicament en això. Fins i tot va haver-hi un atac d'un gos a un ànec. El titular posa, almenys havia un ànec mort per al suposat atac d'un gos. Hem de tenir en compte que des del primer dia l'alcaldessa de Sabadell, Marta Farrés, ja va fer un comunicat a xarxes. Anem a escoltar-la. En primer lloc, hem hagut de buidar el llac, no perquè vulguem, jo no vull buidar el llac, sinó perquè el decret de sequera de la Generalitat ens obliga a fer-ho. Sobre el tema dels ànecs, jo sé que és un dels altres temes que us preocupa moltíssim. Ara aquesta part d'animals salvatges doncs, ja s'han traslladat i ara el que també hem demanat és com hem de procedir amb els que no han marxat. Malgrat les explicacions de l'alcaldessa, a Facebook continuen les crítiques. Per exemple, Brian diu, con todo lo que ha llovido estas semanas y siguen con las excusas de la sequía. Sequía mis cojones. Tenemos que salir a manifestarnos. Por ejemplo, Cristina diu, alcaldessa, los patos, ¿qué? Si no te ves con fuerzas, pide ayuda o lárgate. Fins i tot es va obrir a Madeu una petició a Change.org permitir el llenado del estanque de patos de Sabadell con agua freática, No qualsevol aigua. No. També van començar a sortir els experts, per exemple, Edgar diu, no soy experto, bueno, pero, y aunque era sano o no, les gustaba el pan que la gente les tiraba. Hi havia gent que anava a passar la tarda. I hi ha gent que s'hi entretén molt, Jo sé que hi ha algun xaval que altre que feien punteria. La cosa a escala, que un tal Willy diu, esto viene de más arriba. Sabemos que las cabezas pensantes están más arriba. ¿Qué vol dir més arriba? L'alcaldessa està primera i qui ho manega està a l'àtic i com deies, Terrassa. Terrassa. Què passa? Cristina diu, jamás pensábamos que el Parc de Catalunya era la causa de la sequía. No és aquest el problema. Impresionante. Espero que Terrassa con Parc Paradise haya hecho exactamente lo mismo. Parla de ja un tal Parc Paradise. Això sembla més el nom d'una discoteca. Sembla una discoteca. Sí, clar, jo dic, què és Parc Paradise? Vaig a buscar, a veure. Cristina no referia a una discoteca, sinó que referia al Parc de Valparaís. Ah! Allà no hi ha cap problema de nova tecnologia. En principi. Les localitats properes també foten cullerada. Una tal Mònica de Cerdanyola publica una foto i diu, en Cerdanyola cayó mucha agua y el río estaba con un caudal enorme, com dient, també mira l'aigua que tenim aquí, foteu-vos vosaltres que us quedeu sense aigua. Continua la cosa perquè el diumenge 12 es va organitzar per xarxes concentració. Llenemos de agua el estanque rojo, que és el lloc on estaven els ànecs. I aquesta és l'acció que s'anava a fer. A veure. Voluntarios con garrafas de 8 litros de agua. Demanaven voluntaris que anéssim amb garrafes a omplir el llac del Parc de Catalunya. I recordem que té una capacitat de 6 milions de litres d'aigua. Què? És a dir, es necessiten 750.000 persones per omplir el llac. Pensa que hi ha gent que ja va proposar altres solucions, com posar al llac piscines d'aquestes que es posen a les cases, rodones, perquè els ànecs, doncs, posar-los allà, perquè era molt complicat omplir-los. Però atenció, Amadeu, sorpresa, el mateix dissabte abans de la concentració va quedar suspesa perquè la Generalitat va anul·lar el decret d'emergència per sequera i, per tant, l'Ajuntament ja tenia llum verda per tornar a omplir el llac. Es va anunciar per xarxes, s'anul·la la concentració. Malgrat això, saps quantes persones van anar a buidar les garrafes d'aigua de Madeu? Sorprenem. Cinc senyores que van fer una acció simbòlica. Anem a escoltar com buiden el parc. Anem a escoltar-ho. Va, a veure. Mira, escoltes com cau l'aigua? Més o menys. Que són cinc senyores buidant garrafes d'aigua. Bezoya, Fontvella, de totes les marques, Sí? Sí. I a poc a poc l'aniran reomplint, com confirma l'alcaldessa Marta Ferrer. Anem a escoltar una altra vegada. Escoltem-la un altre cop, escoltem-la. Ahir va anunciar la Generalitat de Catalunya que sortim de la fase d'emergència. Per tant, si sembla ser, doncs, com ens ha anunciat, que això es confirma, a partir de la setmana que ve, que és quan es publicarà el decret, a partir de dilluns podríem començar a reomplir el llac.
Finalment, el dilluns 13 per la nit, una cuba de l'Ajuntament de Sabadell va començar a omplir la zona del llac on estaven els ànecs. Tothom tranquil, perquè els ànecs ja tornen a nadar lliurement pel llac. Bé. Està sempre a la compte de TikTok Ayuda con los patos Sabadell, fiscalitzant l'acció de l'Ajuntament per si fa alguna cosa que no és correcta. Però tothom tranquil, els ànecs ja tornen a estar al seu lloc. Molt bé. Gràcies a la pressió popular i gràcies a l'aigua.